Bon dia a tots, som na Nelly i na Mar i avui vos presentarem la trilogia del nostre llibre. Aquests llibres són de l'estil romàntic i traten sobre dues famílies que estiuetgen juntes. Aquests llibres tenen entre 200 i 300 pàgines i cada un d'ells conta un fragment d'una història. En aquest llibre s'introdueixen els personatges i expliquen l'origen de la seva amistat. Al segon volum, la història es desenvolupa i es torna més complexa, creant nous personatges i nous problemes. Finalment, en el darrer llibre, Nabeli, la protagonista, ha de prendre una decisió que li pot canviar tot el futur. Què creus que farà? Aquests llibres són per preadolescents i adolescents. Vos recomanem aquesta novel·la romàntica. Comenceu-la! I la nostra recomanació d'avui és Nona la dimoniona, de Núria Duran i Bàrbara Sansó. Nona sempre ha volgut representar el dimoni Espira de Foc, però la tradició diu que les al·lotes no poden ser dimoniones. Acompanyada pel seu amic en Roc, Nona aconsegueix fer realitat el seu somni. Una història basada en la tradició i la cultura popular mallorquina plena d'amistat i superació i on es tracta el principi d'igualtat d'oportunitats i la no discriminació per gènere.